molt temps, quan els homes i les dones encara no existien. La lluna tenia tanta curiositat de saber qui era el responsable de la seva brillantor que un bon dia va decidir que el volia conèixer. A partir d'aleshores es van començar a trobar amb més freqüència i es van enamorar.